Xics i xiques, com esteu? Preparats per a una altra sessió de relaxació? Sí? Doncs anem. Avui anem a començar sacsejant tot el cos per a que es menege molt i solte totes les tensions. Com fem en classe, és que són de la meva classe i ja sabem fer-ho. El gos arremollat. Que bé, Ara anem a estirar-se un poquet. Vinga. Anem a estirar els braços cap al damunt, com si volguérem arribar al sostre, cap avant, cap a un costat, cap a l'altre costat, cap arrere. Intentem tocar els peus, si no arribem no passa res. Un braç, l'altre braç, el coll. Molta cura al coll. Muscles. Colzes, miques i dits, cintura, cadera, genolls, turmells, alce, punta taló, punta taló, punta taló. Molt bé, ara anem a fer un exercici que es diu la dansa del cor. I se fa així, mireu. Tenim que... Un moment, que mire els apunts. Tenim que fer això. Tenim que estirar el braç i la cama del mateix costat mentre estirem l'aire. I quan la repleguem, agafem l'aire. Val? Ale, tots, agafeu l'aire. Tirem l'aire. Agafem aire. Tirem aire. Canviem de mà i de peu. Tirem aire. Agafem aire. Tirem aire. Agafem aire. Ara anem a fer el mateix, però cap al costat. Agafem aire. Tirem aire. Agafem aire. Tirem aire. Cap a l'altre costat. Agafem aire. Tirem aire. Agafem aire. Tirem aire. I ara ja, per últim, cap arrere. Agafem aire. Tirem aire. Agafem aire. Tirem aire. L'altre costat. Agafem aire. Tirem aire. Agafem aire, tirem aire. Ara anem a fer 1 minut com si siguérem estàtues. S'anem a quedar plantats, respirant, inflant la bufeta, com ja sabeu. Però sols es maneja la respiració. La resta del cos va estar quiet i tanqueu els ulls per estar més concentrats en la respiració. Vaig a tocar el bol tibetà de mar per a començar i quan s'acabi el minut tornaré a tocar el bol tibetà.
Esteu preparats? Molt bé. Esteu fent-ho molt bé. Agafe aire. El solte. Agafe. Solte. Agafe. Solte. Agafe. Solte. Esteu fent-ho de categoria. Molt bé, superbé. Heu aguantat el minut? Fenomenal. Teniu per ahí un coixí o un peluig? Aneu a per ell, vinga, que anem a fer un altre exercici. Jo, com no tinc peluig, agafaré un coixí. Respirant, inflant la bufeta, com ja sabeu. Però sols es maneja la respiració. La resta del cos va estar quiet. I tanqueu els ulls per estar més concentrats en la respiració. Vaig a tocar el bol tibetà de mar per a començar, i quan s'acabi el minut tornaré a tocar el bol tibetà. Esteu preparats? Esteu fent-ho molt bé. Agafe aire. El solte. Agafe. Solte. Agafe. Solte. Agafe. Solte. Esteu fent-ho de categoria. Molt bé, superbé. Heu aguantat el minut? Fenomenal. Teniu per ahí un coixí o un peluig? Aneu a per ell. Vinga, que anem a fer un altre exercici. Jo, com no tinc peluig, agafaré un coixí. Agafem el coixí i anem a abraçar-lo. Quan l'abracem, tirem l'aire. Quan deixem d'abraçar-lo, agafem l'aire. Vinga, anem a fer-ho 10 vegades, vinga. Aprete i solte. Solte i agafe aire. Aprete i tire l'aire. Solte i agafe aire. Aprete i tire l'aire. Solte i agafe l'aire. Superbé. Esteu fent-ho de categoria. Estic veient-vos jo que esteu superbé. Ara anem a fer un exercici que s'anomena el conillet. Mireu com és.
tinc que anar arreplegant-me, arreplegant-me, arreplegant-me. I els braços tenen que abraçar-me el cos i tocar-me els peus. I ahí me quedo i respiro un poquet, a veure? Molt bé, farem ara uns exercicis per a l'esquena, per estirar l'esquena, que són així, mira. Trec el culet i el cap i l'amague. Trec el culet i el cap i el poses com si siguera un gat enfurrunyat. Superbé! Espero que estigueu relaxant-vos molt. I ara, per últim, anem a fer un xoc de dits, que és un altre nom, no és el mateix dels altres 2 dies, que s'anomena el cocodril. I diu així: un cocodril camina molt tranquil, un peixet vol pescar, obri la boca i la torna a tancar. No ha tingut sort, ho torna a intentar. Un cocodril camina molt tranquil, un peixet vol pescar, obri la boca i la torna a tancar. Ha tingut sort. Nyam, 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 nyam. I per avui ja està tot. Espero que estigueu super relaxats i vos espere la propera setmana.